Estem al mes d'agost i aquí a Sant Climent molta gent marxarà de vacances. Però penseu que el nombre de contagiats ens ha augmentat. Si us plau, us recordo que les mesures de seguretat, mascareta, higiene de mans i distància segueixen totalment vigents. És important que sabeu que molts dels contagis han nascut de barrejar nuclis familiars o d'amistats que normalment no esteu junts. Si us plau, heu de respectar aquestes mesures, però sobretot, davant d'una sospita o d'un possible contagi, truqueu al 061 i ells us donaran les directrius. I quan algú li comuniquen que preventivament ha de fer quarantena, ho hem de fer-ho. Si us plau, per respecte cap a tu, per respecte cap a tothom, posa't la mascareta, intenta evitar les trobades socials que no siguin estrictament necessàries i sobretot tinguem seny. Ens en sortirem segur, però el virus segueix entre nosaltres i no tenim vacuna. Arriba l'agost, gaudiu però amb seguretat. Gràcies, climentons i climentones.